Hola, mireu, veieu aquí on estic? Estic en paisatge d'interior i de muntanya. Vale? Estic aquí justament aquí, però en tota aquesta part doncs és paisatge d'interior, relleu d'interior, de planúria, i després tota aquesta part d'aquí dalt, que tenim aquí dalt, doncs ja seria més part de relleu de muntanya. El que anem a fer amb aquest vídeo és que jo us aniré posant imatges de les diferents parts dels diferents elements que podem trobar en el relleu de muntanya i de planúria. Val? Vosaltres a un full heu d'anar escrivint cada una de les imatges a quin element del relleu pertany. Val? Ja us dic que trobarem imatges tant del relleu de muntanya com del relleu de planúria, d'acord? Us deixo uns segonets per anar a agafar un llapis, un boli i un full i començar amb la primera, val? Vinga, aneu a buscar per escriure i començam ja amb la primera imatge que tenim, aquesta d'aquí, val? Fixeu-vos, és un paisatge on tenim terreny elevat, terreny que està més baix. A veure quin element del paisatge és aquest. Ara tenim la següent, aquesta que tenim aquí al meu costat, un terreny amb algunes herbetes per aquí, tot de color verd. Allà al fons sí que es veuen algunes muntanyes, però a veure quin element és aquest que tenim aquí. La següent que tenim aquí, dalt de mi, estic rodejat, si mira així cap a un costat i cap a l'altre, cap a dalt, doncs estic rodejat de què? Val? De què? Què és tot això que m'està rodejant? Anem a veure... Ui! Ara he aparegut aquí baix i estic en un terreny més enfonsat que el terreny que tinc aquí al meu voltant, que ja veieu que està més alt, he de mirar cap a dalt si vull sortir d'aquí. Doncs a veure el terreny així que està enfonsat, val? Allà on estic jo, a veure com es diu aquest terreny. Ara, un paisatge molt guai. Nosaltres en tenim pocs així per aquí, no tenim la sort de veure molta neu, però a veure quin element és aquest del paisatge. Tot això que m'està a mi envoltant, què és? Val? Quin element del paisatge és el que tenim aquí. Ara, aquesta imatge, si us fixeu, el més important en el que heu de veure, el que us heu de fixar, és en aquesta part que teniu assenyalada a la imatge. Val? És un terreny, fixeu-vos com és el terreny que l'envolta, com és aquest terreny, val? Sobretot aquesta part d'aquí dalt, i bé, a veure quin element és aquest, val? I per últim, per acabar, tenim aquesta imatge també molt guai. Estic aquí quasi, si faig així puc tocar els núvols. Doncs a veure, aquest element del paisatge quin és? Jo crec que és fàcil, és dels més fàcils, i com que és tan fàcil, també a veure si podeu, a més d'escriure quin element del paisatge és aquest, si podeu escriure també les tres parts que té aquest element i que ja hem vist, val? Té tres parts molt diferenciades aquest element del paisatge, doncs a veure si també les podeu escriure, val? I així amb aquesta darrera ja hauríem repassat tots els elements del paisatge d'interior, tant el de muntanya com el de planúria, i espero que hagi pogut posar nom a totes les imatges que hem vist, val?